Senyor conseller, li faig aquesta interpel·lació per diverses raons, algunes que afecten el seu govern i a la poca decisió que els hi veiem. Nosaltres sempre hem afirmat, el senyor Miquel Iceta ho ha fet en seu parlamentària, que hi ha compromès el treball lleial des del grup parlamentari socialista Units per Avançar amb tot allò que fa referència a les polítiques de mitigació, d'adaptació al canvi climàtic, la transició energètica i la transició ecològica. Ens equivocaríem, des del nostre punt de vista, si de les polítiques climàtiques en fem excessiva confrontació política. I una altra de les raons d'aquesta interpel·lació la trobem, s'explica també, perquè ara fa dues setmanes a tot el planeta, començant per Nacions Unides i acabant pels carrers i places de les nostres ciutats, es va tornar a posar el focus mediàtic en l'emergència climàtica que estem vivint. I en el Parlament de Catalunya vam ser incapaces, tots plegats, d'arribar a un mínim consens per fer una declaració. Fer una declaració i arribar a algun acord. N'hi havia un de bàsic per nosaltres, que el fem nostre i que el tornarem a proposar en la moció que presentarem, que és que aquest Parlament valori la possibilitat de crear una comissió de canvi climàtic per fer un seguiment de totes aquestes polítiques i, a més, ser propositiu. Ens sap molt de greu que els grups parlamentaris no fóssim capaços d'arribar a un acord de mínims per fer aquesta declaració institucional, que era quan tocava, ara fa dues setmanes. Probablement ens haguéssim estalviat, com a mínim per part del nostre grup, aquesta interpel·lació. El periodista i autor David Wallace Wells afirmava en una recent entrevista que el gran problema no és la negació del canvi climàtic, és la indiferència que a vegades es produeix. Perquè adreçar-se al 10-15% que encara neguen el canvi climàtic és perdre el temps. Per molt poderosos que siguin, es diguin Trump, es diguin Bolsonaro, o aquí, ahir mateix, a través de la Fundació FAES, el que havia estat president d'Espanya, el senyor José María Aznar, que va afirmar i es va quedar tan ample que la lluita contra el canvi climàtic busca acabar amb les societats lliures, cito textualment. Però a Catalunya, Espanya, Europa, també als Estats Units, la immensa majoria de les ciutadanes i els ciutadans creuen que el canvi climàtic és un fet. El problema és que molt pocs ciutadans i ciutadanes estem disposats a adoptar mesures radicals. A Catalunya, els nostres científics també ens han alertat de les conseqüències i de les mesures que cal adoptar. El tercer informe del canvi climàtic, fa un parell d'anys, encara no, els casos que es va presentar. És cert, hi ha interessos contraposats, segur, sectors productius que tenen prevencions, però la realitat és tossuda, els fenòmens no passen inadvertits. Però per què el Parlament no va ser capaç d'adoptar una declaració institucional ara fa dues setmanes? O perquè hi ha instal·lada una certa indiferència a la nostra societat, que també hi és. Home, senyor Calvet, una bona part és responsabilitat, no seva directament, però del col·lectiu del govern, perquè vostès, li he de reconèixer, fan discursos políticament correctes, ben intencionats, fins i tot se'n van fa també 15 dies a New York, però no lideren les polítiques climàtiques des del nostre punt de vista, o no amb la fermesa que s'haurien de plantejar. Fa anys que els hi hem plantejat al govern i a la majoria que els sustenta la necessitat de tornar a fer una cimera climàtica a Catalunya amb participació de tothom, no només de les institucions, no només dels partits polítics, dels agents socials, ambientals, econòmics, per buscar consensos, per buscar acords, per buscar un camí a seguir. El mes de juliol d'enguany, no fa pas gaire temps, el ple del Parlament li va donar un mandat al govern en aquest sentit, tornar a celebrar a Catalunya una cimera climàtica en els termes que jo li he plantejat.
Li preguntem, té ja una data per fer o per proposar aquesta cimera? Ens la pot anunciar? Algú l'està preparant? Perquè una cimera, si vol obtenir alguns resultats, algú l'ha de preparar, no es pot improvisar. Una cimera que des del nostre punt de vista ha de servir per posar la transició ecològica i la transició energètica en el cor d'un nou projecte de país. Hi haurà altres qüestions també, no? Però aquest ha d'estar en el cor dels propers anys en el nostre país. I parlant de transició energètica, aquest mateix ple del mes de juliol que em referia, els hi va encarregar derogar el decret 149/2009, que és un coll d'ampolla perquè les energies renovables s'instal·lin una certa capacitat de generació a Catalunya. Senyor Calvet, miri, el camí o la proposta que nosaltres els hi fem és fàcil. No es tracta de tornar a fer un decret. Facin un decret llei, el govern faci un decret llei i que el porti al Parlament per fer la derogació d'aquell altre. Des d'aquí ja li enfatitzo, el grup parlamentari socialista Units per Avançar li donarà suport, però és urgent que aquest nou escenari es pugui plantejar. Parlem molt de plans, d'informes, d'agendes. Aquest mateix matí, amb una resposta que li feia vostè a la diputada Artadi, seguíem insistint en aquests temes, no? Però de compromisos de veritat, nosaltres no els acabem de veure. L'agenda del i dels consellers estan ben buides de compromisos d'aquests que tenen, que darrere hi ha recursos pressupostaris. Ens referim als compromisos econòmics de ben segur, però també a accions de lideratge, com li deia abans, d'acompanyaments exemplificants, d'aconseguir consensos, començant pels ajuntaments, que seran un dels protagonistes, no, d'aquesta transició que haurem de generar entre tots, generar projectes nous, projectes que siguin ambiciosos, projectes que des d'un punt de vista d'ocupació i de creació de riquesa són oportunitats, d'inversions en energia renovable, i d'aquests no en veiem ni un. No? Altres comunitats autònomes fins i tot amb menys competències que les que marca l'Estatut d'Autonomia de Catalunya en el govern de la Generalitat fa molt de temps que ens han passat al davant. I el diàleg, perquè per construir aquest gran consens, que no vol dir unanimitats, es necessita dialogar. Jo no sé si ho estan fent amb altres formacions de l'art parlamentari. Jo que he intentat posar l'orella, la resposta ha estat la mateixa per part de tothom, no? Diàleg poquet. I posaré un exemple. Pacte Nacional per la Transició Energètica, que a vegades alguns membres del govern se n'omplen la boca. I hi ha hagut una reunió, una, amb les formacions parlamentàries, ni una més, una reunió i nunca más se supo. Així és molt difícil construir consensos. No? O com reduïm les emissions de CO2, sobretot les difuses, no? Les que es produeixen a través del transport. A vegades tenim la sensació, no és la primera vegada que li dic, bastant a remolc de les administracions locals. Si parlem de les restriccions de cotxes més contaminants que es produiran a partir de l'1 de gener de l'any que ve, a la zona entre rondes. Doncs bé, començarem aquestes restriccions sense que un dels compromisos que s'havien adoptat solemnament, que és dir, tindrem carrils bus VAO per entrar i sortir de Barcelona. No? I això els hi tocava a vostès. Oiga, escolti, ni un, eh? Sempre excuses com la T-Mobilitat. Ara ja els anunciem pel 2022. S'han de fer les obres. Als Estats Units, conseller, els carrils prioritaris pel transport públic s'habiliten sense grans obres, eh? Amb càmeres i senyalització. Per tant, algunes accions més proactives per part del seu govern nosaltres esperaríem.
I espero alguna de les seves respostes i després alguna altra qüestió que m'ha quedat li plantejaré a la segona part d'aquesta interpel·lació. Gràcies, diputat. He acabat el primer torn parlant de la restricció dels cotxes i de les zones de baixa emissió. En reprendré el fil per aquí, no? Més enllà de les zones de baixa emissió entre rondes, quins mitjans i què pensa fer el seu departament? Perquè almenys 7 municipis metropolitans més ja han demanat establir a partir de l'any que ve zones de baixes emissions. I més o menys una xifra similar, segons les meves notícies i parlat amb els alcaldes, del que és l'art metropolità, la segona corona metropolitana, també estan interessats i també han començat a sol·licitar aquest tema. Aquí tindrem un problema, que són les vies interurbanes que connecten aquestes ciutats o aquestes aglomeracions de més de 50.000 habitants. La pregunta és molt clara, conseller, ja sé que no és el seu departament, però la pregunta és molt clara. Com tenim el conveni i la transferència de competències amb la Direcció General de Tràfic? A mi em consta que l'altra part, contractant, si em permet l'expressió, està disposada. Com ho tenen vostès? Amb l'impost de CO2 que vostès recaptaran, penso obrir una via de subvencions per ajudar a la renovació de la flota de distribució? Antiquada, hi ha molts vehicles que són contaminants i els modus de consum han canviat. Tenim el problema de la darrera milla. Pensen obrir amb el que recaptaran vies de subvenció per renovar aquestes flotes? Tornant a la transició energètica, sí, és cert, el govern progressista d'Esquerres, el tripartit, va fer un decret, el 147-2009. Hi va haver una sentència que va tombar l'avaluació ambiental. Hem estat 7 anys sense cap instrument jurídic. Miri que és fàcil, Facin un decret llei, no facin un decret, ens tornarà a portar. Facin un decret llei i nosaltres li votarem a favor. Li preguntava també com pensen fer la transició energètica, no? Perquè en aquests moments a Espanya hi ha 15.400 megawatts de nous parcs eòlics en desenvolupament. D'aquests 15.000 i escaig, només 273 estan a Catalunya. Un 1,80%, és aquesta gràfica que després li deixaré. Es veu claríssimament. Capacitat de generació elèctrica amb energies renovables a Catalunya. L'any 2012, 3.969 megawatts. L'any 2018, 4.022 megawatts, només 1,4% més, 55 megawatts de diferència. No li vull posar cap qualificatiu, no sigui que em renyin. Vol dir que no estan fent bé els deures. Ens ha parlat de la declaració d'emergència climàtica. Molt bé, han passat 5 mesos, 5, des que van anunciar la declaració d'emergència climàtica. Però cap calendari ni cap pressupost. I parlant de pressupostos, conseller, fent una agregació generosa dels que vostès destinen a polítiques climàtiques, només arriba a un 1,60% del conjunt del pressupost. I aquí ja li afegeixo les inversions de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, la part del transport públic, perquè si només parlem de les partides concretes que parlen de canvi climàtic, estaríem parlant del 0,02. Per això li deia que haurem de passar, i jo li ofereixo, torno a repetir, tindrem algunes diferències, algunes discrepàncies, però creiem que s'ho val i que aquest és un projecte de país. Però hem de passar de l'estadi aquest de la indiferència, que no és una definició meva, li recordo, que és d'aquest periodista, autor climàtic, David Wallace. Hem de passar de la fase a la indiferència, això s'hi passa passant de menys discursos a més compromisos, i segur que en aquest sentit ens hi trobarem. I la llei de canvi climàtic, que jo crec que tant el govern de la Generalitat com el govern d'Espanya es va perdre pel mig del camí, perquè hi havia, ara no reproduiré, queden 23 segons, les converses seves amb la ministra Rivera, perquè alguna informació en tinc, permet, malgrat la sentència constitucional, permet un ampli camí
per poder treballar. Miri, el govern socialista, que espero que es revalidi el 10 de novembre, el que ha fet ha sigut portar a Brussel·les un nou pla del clima i de l'energia amb compromisos concrets i recursos pressupostaris. Gràcies, diputat.